L'arma més poderosa. I tant se val el lloc, i tant se val l'horari, a ple sol o de nit, a un bus o a un carrer. No veure un gest groller, ni ja mai més sentir cap lasciu comentari. I que no ens calgui escriure. He arribat, tot bé. Que no se'ns criminales com si fossin caps d'hidra, que no se'ns qüestioni ni que paguem un preu per aixecar la veu, que s'ensorrin a trossos tots els sostres de vidre, perquè volem volar lliures per tot arreu. Que no hi hagi més dafnes, ni nimfes, ni princeses, perseguides per déus depravats i mesquins, i que tots els matins, dels ports salpin Penèlopes, amb les veles esteses en cerca d'aventures, navegant mar endins. Fer no només de musa, sinó també d'artista, podent ser com vosaltres, tant millor com pitjor, i exigir amb raó, donant tots els diaris el nostre punt de vista, perquè som la meitat de la població. Que siguem escoltades si un braç ens intimida i ens crida en amenaça. Tu només ets de mi, no t'ho vull repetir, perquè massa sovint ens hi ha anat la vida i no hem nascut per ser maltractades així. Per què tota la culpa és d'Eva i de Pandora? No tenim com vosaltres també ulls i dents i mans i pensaments brillants? Com és que se'ns denigra i se'ns infravalora, si venen de nosaltres, tots els éssers humans? I si se'ns desatén, i si se'ns humilia, convoquem una vaga i dempeus diguem prou contra allò que ens exclou, com per exemple, quan més a més, dia a dia, fent la mateixa feina, estem rebent menys sou. I que el nostre cos deixi de ser font de conflictes, no s'ha de conquerir com si fos un país, sinó que sigui vist, amb diverses edats, amb talles menys estrictes, amb menys tacons, menys vels, menys capes de vernís. I no des del poder, ni pràctiques insanes, ni mai des de la força, ni mai des de l'abús, ni des d'un vincle injust, sinó des del plaer, i el desig, i les ganes. Teixim relacions, perquè ens ve molt de gust. I no pas un miratge, ni cap frau ni cap farsa, ni arrelat en ritus ni secrets infidels, ni en silencis ni cels. Entenguem que l'amor sempre és acompanyar-se i compartir camí sota lluna i estels. I que aquesta marea ja ningú no la pari, i que els verbs assetjar, grapejar, violar, com el temps que se'n va, es vagin esborrant de tot diccionari, perquè després de segles cap persona no ho fa. I descosim costums i llancem lleis antigues riu avall, com qui llança pels pulmons aire pur i respira i se'n surt. I treballem plegats, tots junts, amics i amigues, perquè des del present canviem el futur. I posem-nos al mig si una guerra es declara, i apostem pel diàleg i la pau sense por com a solució. Tinguem d'una vegada una cosa ben clara. L'arma més poderosa és l'educació. I és això el feminisme. Voler fer un món més lliure, on tothom pugui viure amb els mateixos drets, acomplerts i complets. I tant de bo que un any ja no s'hagin d'escriure ni cançons ni pancartes, ni versos com aquests.